Premses del Gran Torcularium, segles II a V després de Crist. Des d'aquest punt es té una visió de les dues premses de biga reconstruïdes al Gran Torcularium, molt semblant a la que devien tenir les persones que les feien anar durant la verema. S'hi reprodueixen dos dels sistemes de maniobra de premses de biga més comuns a l'època romana, reconstruïdes segons les descripcions de les fonts clàssiques, els paral·lels arqueològics i dels estudis especialitzats. En el moment de la seva construcció, cap al 150 després de Crist, devien tenir un sistema de maniobra amb un torn, sucula, ancorat a un engraellat de fusta recolzat sobre pedres planes i encaixat dins d'una gran fossa quadrangular. Una de les premses és reformada cap a les darreries del segle III després de Crist o a les primeries del següent, i s'hi construeix una estructura de pedra al voltant de l'antiga fossa per encabir, probablement, un sistema de maniobra amb contrapès de pedra i caragol, còclea.